Hola. Al mig d'un canvi de model econòmic global que per Catalunya ja ha significat la pèrdua automàtica d'un 20% del PIB, i espero equivocar-me, però en els pròxims mesos o anys, pocs anys, pot significar la pèrdua d'un 50 o un 60% de la nostra riquesa al nostre país, i al mig d'una pandèmia que ningú és capaç d'aturar ni preveure perquè la mediocritat imperant des de les institucions o els responsables sanitaris del nostre país semblen superats per aquesta segona onada que no para de créixer, i recordem que al setembre hi ha el pla d'obrir les escoles amb 1.300.000 alumnes i cap pla per evitar la propagació d'aquest virus. El Parlament i l'Ajuntament de Barcelona, per exemple, s'organitzen debats sobre la monarquia borbònica o la suposada república espanyola. Aquest és un debat dissenyat per afeblir el moviment independentista, per abocar-lo a debats estèrils, inútils, que no li interessen per res i sobre els quals no té cap competència. Els 2 milions de persones que varen votar independentisme i que varen votar partits per fer la independència no tenen cap mena d'interès en quin és el model d'estat espanyol, sinó en quin model serà el de l'estat català. I això és el que s'hauria d'estar discutint perquè s'hauria d'estar fent la independència avui. És l'única manera de protegir-nos. Aquests debats sobre la monarquia o la república espanyola estan dissenyats perquè des de la comunitat internacional es vegi el català, el moviment independentista català, com un moviment folclòric, oportunista, que parla del model d'estat que ell vol, que és l'espanyol, que prefereix la república, però de cap manera el prefereix un estat independent perquè no fa cap pas per aconseguir-lo. Des de Força Catalunya, la nostra vocació és reunir la majoria d'independentistes d'aquest país que creuen que s'ha d'actuar just al contrari, just de manera contrària a la que s'està fent avui en dia, i fer la independència de veritat, seriosament i amb urgència, perquè és l'única manera que tenim de defensar la nostra societat i els catalans de tot el que ens ve a sobre.